Hola, què tal estan? Comencem setmana de desembre amb pocs canvis en la situació meteorològica. Si de cas destacar que l'anticicló que ens ha afectat al llarg de les últimes setmanes s'ha debilitat, s'ha retirat i de fet permet que arriben els fronts, però són fronts de ponent que arriben a l'àrea mediterrània molt poc actius i de fet descarreguen a la meitat occidental peninsular, però a la vessant mediterrània apenas ens arriben núvols i pot ser que avui concretament alguna gota a les comarques de l'interior, però podem veure en la previsió de probabilitat de pluja per al llarg de la jornada d'avui en color roig i taronja com la possibilitat de pluja és la clàssica en una situació de front de ponent que afecta la meitat occidental peninsular, però que a l'àrea mediterrània en els tons més verds apenas arriben a l'interior de les nostres comarques la possibilitat de pluja dèbil, per altra banda, i que pot ser afecte esta vesprada a algun punt de les nostres comarques. També destaquem que l'efecte que tindrà este front en l'àrea litoral serà la pujada de les temperatures. En color roig, l'ascens més significatiu a l'àrea mediterrània, especialment al Golf de València, també a les comarques de l'interior de Castelló, on cal esperar una pujada d'entre 3 i 5 graus en els valors màxims per a demà respecte als valors d'avui, que ja seran un poc més alts que ahir. Per tant, ambient càlid relativament a les hores centrals del dia i en el litoral gràcies a aquesta entrada de vent aponentat que demà farà pujar les màximes. De fet, en l'evolució prevista per a la ciutat de València podem veure aquest ascens important que farà que puguen arribar als 23 graus. Les temperatures màximes baixaran després demà i ja quedaran per davall dels 20 graus. Però en general hem de dir que continua la tendència d'este mes de desembre de tindre unes temperatures superiors al que és habitual per a l'època de l'any. La situació la podem seguir, la que hem tingut avui, amb aquesta espectacular eixida del sol que hem pogut disfrutar en molts punts de la nostra geografia, els tons rogencs característics del ponent, que ens deixa imatges com esta de Casas de Moya, que ens envia Paco Monteagudo. També destacàvem la eixida del sol a Cullera, imatge de Clara Palomares, i situació que s'ha repetit de nord a sud al llarg de les nostres comarques, imatge espectacular també de Morella, com veuen, de Joan Amela. I a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat destacarem el pas d'aixòs núvols que estan descarregant en la meitat occidental peninsular, però que, com els hem dit, arriben molt poc actius a les nostres comarques, tot i el seu aspecte. Poden acabar tapant el cel, deixant un aspecte blanquinós del cel, però en general no hi haurà més que possibilitat d'alguna gota solta en cas que acabi produint-se en les comarques de l'interior. I els dies següents continuarem amb aquest pas de núvols que seran poc productius a les nostres terres. Repassem les temperatures mínimes de la nit. Algunes gelades puntuals hem tingut a les comarques del nord, com els 2 graus per davall de zero de Vilafranca o de Vistabella del Maestrat, 3 s'han registrat a Morella, 4 a Sant Mateu i altres mínimes de la nit han sigut els 8 graus de Onda, 6 registrats a Benicarló o el 7 de la ciutat de Castelló. A les comarques centrals teníem uns valors que s'han situat al voltant dels 7 graus d'Utiel o d'Ontinyent, els 9 d'Alzira, 6 han registrat a Sagunt, 9 a València i 10 a Gandia. I respecte a les comarques del sud teníem uns valors que han oscil·lat entre l'1 grau per davall de zero del Pinós, alguna gelada puntual a les comarques de l'interior, 3 graus positius al terme municipal de Villena, 6 al Coi, 9 ha sigut la mínima d'Ènia i 7 a Alacant i a Orihuela. I al mapa isobàric previst per demà al migdia ja podem veure aquests canvis que per fi han arribat. Com a mínim s'ha retirat l'anticicló que ha ocupat durant setmanes la situació meteorològica a les nostres latituds. El tenim ja situat a Escandinàvia. Això el que fa és que permet que les borrasques s'acosten a la península ibèrica. El que passa és que les borrasques i els fronts associats, com saben, si venen de ponent i no tenim altres factors que puguen inestabilitzar la situació, ens deixen a nosaltres fronts que arriben en forma de núvols, difícilment pluja, si no és que s'escassa, i pujada de les temperatures, que sí que, com els hem explicat al principi, serà el més destacable de la situació meteorològica per a demà. Avui ens espera un dia amb pas de núvols, temperatures màximes que pugen lleugerament, podria haver alguna gota a l'interior, poc significativa, i en general vents fluixos de ponent. Demà continuarem amb una situació caracteritzada pel règim de vent terral i el pas de núvols que continuarà sent abundant a tot el territori, no hi haurà possibilitat de pluja, les temperatures pujaran especialment a l'àrea del Golf de València. A l'interior de Castelló també l'ascens serà destacable, amb unes màximes que quedaran per damunt dels valors propis del mes de desembre. Els dies següents no hi haurà grans canvis. Continuarem amb el domini de la situació en superfície de vent aponentat. Pas de núvols. Les temperatures baixaran dimecres el que hagin pujat demà. Les màximes, les mínimes es mantindran sense grans canvis i continuaran per davall dels 20 graus ja a les comarques costaneres, però més altes del que hauríem d'esperar per a l'època en què estem. Domini del sol els dies següents, sobretot el divendres, com a molt alguns núvols que enteranyen en el cel, i com cada dia acabem aquest bloc d'informació meteorològica amb una selecció de les imatges que ens fan arribar, avui centrades en aquesta espectacular eixida del sol que hem pogut veure i disfrutar al llarg de la nostra geografia. Recordem que poden enviar fotografies a l'adreça que veuran, oratge@tvmediterraneo.es.